nacres a la Mediterrània Occidental estan afectades per un episodi de mortalitat massiva des de fa pràcticament un any. La causa de la mort és un paràsit que els ataca la glàndula digestiva i no les deixa menjar i es moren de gana. Una vegada que el protozou entredit les nacres, el nivell de mortalitat és pràcticament del 100%. Per posar-ne un exemple, al Parc Nacional de Cabrera n'hi havia centenars i ara, a tot Balears, només se n'han comptabilitzat manco de 10 vives. Davant d'aquesta situació catastròfica, el Ministeri de Medi Ambient ha decidit declarar l'espècie en situació d'emergència i posar en marxa un pla de rescat. S'ha acordat extreure de la zona de Catalunya 215 nacres vives i es mantindran a tants d'aqüicultura per poder estudiar-les i intentar-ne la cria en captivitat. Però no només són les Balears les que veuen reduir el nombre de nacres vives. A Andalusia, Múrcia i Comunitat Valenciana, el paràsit que les mata també és present. La nacra és el mol·lusc més gros de la mar Mediterrània i el segon més gran a tot el món. Pot arribar a viure 30 anys i a mida fins a 1,5 metres d'altura, però necessita molt de temps per créixer. Com que viu de manera fixa i no es pot moure, és molt vulnerable. D'aquí les amenaces constants i la necessitat de la protecció de l'home. L'extinció de la nacra suposaria una gran pèrdua per a l'ecosistema.